Benvinguts al concert benèfic de celebració de la vida que commemora els 35 anys de la Fundació Catalana Síndrome de Down i el primer aniversari de la mort de la seva fundadora, Montserrat Trueta. Montserrat Trueta ens ha ensenyat moltes coses. És d'admirar l'empenta que va tenir en els anys 70 i 80 per muntar contracorrent la Fundació, amb una visió i missió aleshores tan avantguardistes. El seu empeny, emmarcat en la idea d'un món just, es va basar en posar el seu granet de sorra fent visibles les persones amb síndrome de Down o alguna altra situació de discapacitat, tot reivindicant la conquesta dels seus drets. No se mort el desig, el desig que jo sent per tu. No se mort el desig que jo sent per tu. No fa res plorar, no hi fa res morir. El desig ja és aquí, fa tot sol el seu camí. No hi fa res plorar, no hi fa res morir. El desig és més fort, fa tot sol el seu camí. Si la meva mare estigués aquí i veiés la gentada que hi ha aquí, jo recordo una frase que també es va fer molt famosa, que és: celebreu la meva vida, que ha sigut plena i molt feliç. I estaria molt plena i molt feliç si us veiés a tots que esteu aquí. Recordo moltes coses de quan era molt petita. Jo vaig marxar a l'exili als 4 anys i recordo com era Barcelona abans de marxar. Jo no m'ho havia explicat ningú. I el meu pare ens va voler fora de Barcelona per les bombes que es preveia que anaven a començar l'any 36. Primer vaig començar amb una associació de pares i després vam decidir un grup de pares, 40 pares, de fer una fundació. L'objectiu era, doncs, obrir portes i donar oportunitat perquè els pares tinguessin un lloc on anar. Quan jo n'era petitet, festejava i presumia espardenya blanca al peu, mocador a la falsia. Adéu clavell morenet, adéu estrella del